com que marxem cap als Estats Units el dia 23 de desembre, no passarem el Nadal aquí. Llavors, avui celebrem Nadal. Àvia, Hola. a quina hora t'has llevat per fer la sopa? M'he llevat a les 7, quarts de 8. Quanta estona fa que bull l'escudella? Ara ja l'he parat, ara ja anem per posar la pasta, que serà 10 minuts o quart. I on és tota la carn d'olla? Estic guardant, reservant a dins el forn perquè no refredi. Oh! Avi, quina és la teva feina avui? Llegir que amb un paquet de pasta són 6 racions. I tu a quina hora t'has llevat per fer això? A les 11, i a les 11 ja feia 4 hores que volia la sopa. Molt bé. Àlex, i tu què estàs fent? Estic fent l'eggnog tradicional de Lleida. No, és americà. No sé si és americà, però Ara posa la seu. no és català, No és català. però és bo. Explica'ns què és l'eggnog. L'eggnog és una beguda de la temporada de Nadal, molt tradicional, no sé d'on ve, però el bevem molt als Estats Units, i es fa amb els ous i crema, com una nata, i nou moscada i canela i azúcar. Canyella i sucre. Canella i azúcar. I és fantàstic. Molt bé, es veu... A mi m'agrada més que els regals de Nadal. És la part millor de la temporada. Es veu amb què? Es veu amb un espírit content. No sé. What can you mix it with? Es pot mesclar. Sí. Es pot mesclar amb conyac o amb whisky o altres coses, però no és necessari. Jo gairebé no poso res més que eggnog, gairebé mai. I l'esperit. I l'esperit contento. Que t'hem trobat una feina. Timora me l'he enganxat. Molt bé. No he pogut dir que no. Aquí. Hi, Mom. Hi, Papi. We're gonna call them in just a couple minutes. És el rei! És una mica grossa, no? És la teva Margarita, aquesta. Que te'l menjaràs tot, tu? Tonto? No sé si t'agradarà. Què t'agrada? Posem aquí a la trona? Sí, et fotrà. És bo? És tall, eh? És estic. Salsitxa. Què és el xitxo? Arlo, fan bo aquí dalt, eh? No, que és nata. És bo o no? Sí? T'agrada? Arlo, has d'aprendre a dir. Ho fa... Jo també! And look, Àvia! Mira, jo també! Paga l'àvia, Què té l'àvia? Jo tinc la fava! Aquest és el rei? Tu tens el rei! Sí, a veure. La té una vaca. Què és això? Hold it up for Mom. És el rei. Molt bé! Més! Boom, boom, boom. Okay, go check. Vale, ara mirem, aviam si Ja. he fet un pet, aviam, vine. He sentit un pet, eh? Que és bo, tio, és bo que li donen mandarines. Què és això? Què és això? Màgia, que bé!
sound like? Em sembla que ja està molt cansat. Sembla que està molt cansat. Som-hi. Agafa el bastó, agafa el bastó. Agafa el bastó, Arlo. Agafa el bastó. Ja tots solets. Va, tot sol. Okay, now go whack him. Ready? Caga turró de avellana o de pinyó i no vols cagar, et donaré un cop de bastó. Pica, pica. Un altre cop, un altre. Pica, pica fort. Boom, boom. Molt bé. Oh, que està content. Ja està. Aviam, aviam. Aviam, aviam. Aixeca Aixeca la manta, aixeca-la. Aixeca la manta, ja Sí? sí? Alguna cosa? Sí. Up aquí.